Començo amb una molt bona notícia pels melòmens del reggaeton, amb malestars psíquics, o per altra gent normal també, que és que dins del metro no tens cobertura pel teu Samsung com una peça de sòcol, que dins del metro no tens Spotify Premium i no pots convidar tot el vagó a les últimes renillades dels teus ídols subhomínids, doncs que no hi ha manera de resoldre el puzzle de dues peces amb la cara de Bad Bunny, no pateixis, ni t'ofeguis en la tragèdia. Escolta, notícia, receptar cultura per combatre l'ansietat, un projecte pilot impulsat per museus i ambulatoris. La xarxa territorial de museus de Tarragona, l'Ebre i el Penedès impulsa aquest projecte que busca substituir les pastilles per activitats culturals. Un dels centres que col·laboren en aquesta iniciativa és la Fundació Miró, que a Mont-roig del Camp, que va ser un lloc clau perquè el pintor Joan Miró es pogués recuperar els seus episodis d'ansietat. Es veu que el seu pare no el deixava pintar, no el deixava ser pintor. O sigui, per entretenir-te, però clar, el seu pare em sembla que era joier i volia una professió de futur, no un fumeta grafitero, saps què volia, no? I es veu que el Miró li va anar molt bé perquè aquí es va recuperar gràcies a aquest mas i això, i bueno, total, que conyes a part, una gran iniciativa. Sí, receptar cultura en lloc de pastilles a mi m'agrada. Sembla que no pugui ser, sembla que aquestes notícies que ara aviat ja vindran tan gracioses del Dia dels Sants Innocents, eh? Bueno, va, tornem.